Bona tarda, benvinguts en aquest saló de plens de l'Ajuntament de Reus. En primer lloc voldria excusar l'assistència de la regidora Carmina Pozuelo i de la senyora Montserrat Flores, també regidora, que per motius de salut no podran acompanyar-nos avui en un acte tan important com aquest, i també el senyor Oriol Siurana, que per motius de feina tampoc podrà acompanyar-nos. Senyora regidora, senyors regidors, director de Cultura del Govern de Catalunya a Tarragona, president d'Òmnium Cultural, president de l'ANC, senyor Prió, cossos de seguretat, Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana, president de la Federació d'Associacions de Veïns de Reus, presidents d'entitats, exregidors, pregonera, senyores i senyors. Un any més, la commemoració de l'11 de setembre marca l'agenda cívica i ciutadana amb l'expressió col·lectiva de la nostra reafirmació nacional. Enguany, amb el record ben present dels actes terroristes a Barcelona i a Cambrils, sobretot de les víctimes i del compromís en la defensa dels valors democràtics amb les que la societat catalana hi ha respost. També enguany tenim ben present la data de l'1 d'octubre, horitzó d'arribada del procés. Una avinentesa històrica en què el conjunt de la societat també està cridat a posicionar-se al voltant del model de societat i de país on vol viure en el futur. Amb aquesta doble conjuntura, la Diada Nacional de Catalunya esdevé novament una diada central, amb una gran projecció nacional i també internacional. I per tant, més que mai, una jornada cívica de reflexió col·lectiva sobre el passat, sobre el present i sobre el futur. Una reflexió que, sota el referent de la democràcia i l'apel·lació als drets dels pobles i de les persones, ha de tenir en compte necessàriament les diverses sensibilitats que componen l'ampli mosaic de la Catalunya del segle XXI. I també la voluntat, la generositat i l'ambició a l'hora d'obrir camins per superar les incerteses i les amenaces que marquen el present per a tots nosaltres. Per contribuir amb arguments sòlids amb aquesta reflexió col·lectiva, comptem avui en aquest saló de plens amb la presència d'una persona amb una llarga trajectòria de defensa dels drets democràtics de les persones a través de l'educació, des del ferm convenciment que l'escola és un espai estratègic de treball per a construir el futur. Pedagoga i escriptora, nascuda a Sant Sadurní d'Anoia, es va instal·lar a Reus el 1965, on va aportar la seva experiència a l'escola Talita de Sarrià. Allí va coincidir amb un equip de mestres que van liderar el moviment de renovació de l'escola catalana, i ja a Reus, amb altres famílies reusenques, va impulsar la creació de l'escola Mongli, en què l'any passat, si recorden, van celebrar els 50 anys. Va iniciar també la seva trajectòria com a autora de llibres infantils, llibres de creació i sobretot llibres per aprendre a llegir, com la col·lecció A poc, de l'editorial Galera. Des de llavors, ha publicat un centenar llarg de llibres i la seva obra ha estat traduïda al basc, al francès, al castellà i al portuguès. Professora titular de la Facultat d'Educació i Psicologia de la Universitat Rovira i Virgili, ha contribuït a la renovació pedagògica i a la formació de professionals de la docència amb col·laboracions habituals en mitjans de comunicació i revistes especialitzades com Infància, Faristol, Perspectiva Escolar, Comunitat Educativa o bé l'Associació de Mestres Rosa Sensat. També col·labora en el projecte Itineraris Lectors de la Institució de les Lletres Catalanes. La seva vinculació amb els lectors i lectores més joves i amb els llibres continua activa també amb enxerrades i participacions en trobades a les escoles i biblioteques d'arreu del país, com a la Biblioteca Central de la nostra ciutat, Xavier Amorós, amb la que col·labora estretament des dels inicis.
El novembre de 2013 va fer també explícit el seu clar compromís amb els valors democràtics que abans els parlava com a presidenta i portaveu del Pacte del Dret a Decidir a Reus. Amb tots vostès, avui, en aquest pregó de la Diada Nacional de l'11 de setembre, un pregó històric, té la paraula Àngels, Oller i Romeu. Moltes gràcies. Saludar abans les persones que ens segueixen des de l'exterior de la sala de plens i també el col·lectiu de sordmuts que des de baix també escoltaran i tindran el llenguatge de signes al pregó de la senyora Oller, i també disculpar el senyor Cervera, que abans no ho he dit, que per motius professionals tampoc pot ser avui aquí. Moltíssimes gràcies. Il·lustríssim senyor alcalde, regidores, regidors, família, fills, amics, amigues, companys d'aventures i somnis, reusencs i reusenques, que avui i demà pensarem molt què representa el dia 11 de setembre. Vaig començar preparant aquestes paraules fa molts dies, començaments d'agost, perquè em semblava que jo ser ara aquí, en aquest moment, era un gran honor, la veritat, i una gran responsabilitat. Perquè aquest saló de plens, per mi, representa que uns quants com ciutadans meus treballen per aquesta ciutat. Dia a dia discuteixen, elaboren nous plans pel seu futur. Jo entenc que això és treballar per mi individualment, però també és treballar pel país, és treballar per Catalunya. Jo volia aprofitar la vinentesa que sóc aquí per donar-vos les gràcies a tots els que treballeu en aquest Ajuntament. Veig que hi ha uns quants regidors o regidores que s'han excusat, que no poden seguir, però també en veig que n'hi ha uns quants que no han vingut. Us agrairia molt als companys, els que ara sou aquí, que els hi diguéssiu que jo, tot i sabent que potser amb algunes coses no estic d'acord amb el que alguns d'aquí penseu o feu, jo admiro, i en aquests moments que el vostre paper com a representants polítics del poble és tan important, heu de saber que molts us admirem, us agraïm el vostre esforç, el treball de cada dia, penseu el que penseu, perquè si nosaltres no tenim fe amb aquells que votem, on arribarem? O sigui, moltes gràcies a tots els que heu vingut, els que no han pogut venir o els que no han volgut venir. Dit això, jo us diré que quan vaig començar a fer el primer esbós, buscant què era per mi el més interessant, en aquest moment i per aquest país, vaig trobar, per mi, que hi havia tres elements. El primer, la gent. El segon, l'escola. Per mi ja ho sabeu que és important. I el tercer, allò que, com ho definiria? En diem llengua, en diem cultura, en diem país, i ara algú ens atrevim a dir pàtria. Dissortadament, el 17 d'agost, tots ens en recordarem molts anys, mentre visquem segurament, tots ens vam sentir que ens havia trencat el cor per dins. Els fets de la Rambla i de Cambrils ens van deixar destrossats. No trobàvem paraules. Sortosament, tenim gent preparada, els periodistes, els polítics, van començar a parlar. I com aquell qui diu, varen trobar tot un reguitzell, van crear, com més que crear, van trobar un reguitzell de paraules. Van trobar la paraula pau, van trobar la paraula acollida, van trobar la paraula cohesió, paraules que en aquells moments a tots ens van servir, els vam reutilitzar. Fins i tot el poble es va atrevir a crear un eslògan nou. No tenim por, ens en recordem, veritat que sí? Aquestes paraules ens van servir, almenys per mi, una mica per descriure la meva tristesa, però també ens van servir com de consol.
Dissortadament, la setmana passada, els que més o menys estàvem atents del que passava al Parlament de Catalunya, també vam començar a sentir que els polítics anaven utilitzant un vocabulari que a mi em va desconcertar. Perquè de sobte vaig descobrir que una paraula que jo la tinc molt arrelada, com és, i tots vosaltres també, no en dubto pas, com ara democràcia, ai, de sobte, mira, vaig córrer a buscar el Fabra. Vaig dubtar, ja sóc una dona gran i a vegades dubto. Dic, ai, vaig buscar el Fabra, però el Fabra, fidel com sempre, deia el de sempre, democràcia, el govern del poble sobirà. Vaig pensar, Angeleta, potser estàs antiquada, busca un diccionari més modern, Enciclopèdia Catalana, igual. Potser deixava la paraula sobirà, però és la democràcia és el govern del poble. Per un moment, aquest dubte, aquesta sensació de que de sobte les paraules no tenen per tots el mateix significat, vaig pensar que no em devia haver passat a mi sola, que podia passar molta gent. I aquí ve la gent. Aquesta gent que a vegades en diem poble i ara en diem societat civil. Aquesta gent que hem sortit al carrer, que tenim penjat al balcó de casa nostra aquesta paraula tan meravellosa, democràcia. La tenim penjada perquè encara hi creiem. Creiem que nosaltres, el poble, som el que us votem i els que us demaneu que ho feu bé. De tot això, de tot aquest conjunt, aquesta idea de poble, de societat civil, si em permeteu, jo us voldria fer una petita reflexió. Parlar d'un grup d'aquesta societat civil. Són el grup de la gent gran, de la gent que tenim el cabell blanc. No sé si ho seguit, sé que seguiu algú molt la premsa, però a vegades hi ha algun comentari que segons quina manifestació, segons quina conferència, segons el tema que es parla, algun periodista, hi ha algun comentari que diu hi havia molta gent gran, molts cabells blancs. Jo m'ho prenc malament, ho sento, perquè jo sé que ara, i avui precisament, molts de nosaltres recordarem el 1714 i és un deure fer-ho. Però algú de vosaltres recorda què va passar entre la postguerra i la transició? Què passava aquest país als anys 50 i als 60? Els gent dels anys 50 érem els que ara tenim el cabell blanc. Som els joves de llavors. Teníem 20 anys. Algú recorda i s'ha parlat molt de la vaga dels tramvies, s'ha parlat molt de la tancada del Paranimf, s'ha parlat molt de la caputxinada. Aquells 20 anys, dels anys 50 fins a la transició, van ser uns anys importantíssims. Importantíssim perquè la joventut, tot i tenir al damunt la llosa d'una dictadura com era la del general Franco, teníem somnis i vam construir els nostres ideals. I entre ells hi havia la democràcia. I arreu de Catalunya es van estenent tot un moviment de joves, aquests que ara tenim el cabell blanc, que feien coses. A vegades eren coses molt senzilles. Recuperaven un centre cultural, feien un esbart d'ensaire, un grup excursionista, feien activitats per intentar que el partit sortís d'aquella situació d'encallament cultural, de poca llibertat. O sigui, entre els somnis que hi havia d'aquells joves, hi havia els somnis d'una Catalunya millor, molt semblant al que tenim ara. Gràcies a tots aquests somnis d'aquest joventut, quan va haver el moment de la transició, hi va haver gent preparada, la gent que després molts van ocupar llocs importants en partits polítics i en la política general del país. D'altres vam fer feines més senzilles, és igual. Però al país ja hi havia una xarxa humana que esperava de l'erosa que s'acabés aquell règim. He parlat de la gent gran i lo important que som. Lo importants que som perquè, d'alguna manera, penso que els joves, aquesta fortalesa de la joventut, és l'època de crear els grans ideals. I els ideals per la comunitat, pensada en com millorar un país, a mi sempre m'ha semblat
una gran idea. Però, dissortadament, quan vam saber tots els relats d'aquests aconteixements del 17 d'agost, vam veure que aquells nois, els autors, eren molt joves. Llavors vam descobrir, però em recordar tots, com n'és de feble la joventut, que els vells la trobem tan meravellosa, apassionada, que tot ho vol, que tot ho desitja, que tot ho pot. Però, en canvi, la joventut també sabem que té una fragilitat, una vulnerabilitat que la va fer, la pot fer anar d'un cantó a un altre com si res. Continuant amb aquest mateix relat d'aquests aconteixements del 17 d'agost, va sortir, s'explicaven coses d'aquests nois. I va sortir a l'escola. Aquests nois havien anat a les nostres escoles. Eren alumnes nostres. No cal dir pels que som mestres, quina patacada. Veritat? Se'ns va caure el món interior, vam pensar com pot ser. Què ha passat aquí? L'escola. Però jo he de dir que, ho ha dit el senyor alcalde, jo encara vaig per les escoles, encara m'hi fico, encara m'hi volen. I en aquestes escoles puc dir que si hi ha un lloc a Catalunya que la paraula acollida, aquesta paraula que hem fet servir tant quan ens hem sentit que la societat nostra patava per algun cantó, com ara els fets de la Rambla, si en algun lloc de Catalunya la paraula acollida té sentit, és a l'escola, i és a les nostres escoles. Els nostres mestres són els primers que diuen els pares quan expliquen l'horari escolar, quan expliquen el menú, quan els hi expliquen el que han de portar els nens, els deures que han de fer. Aquests pares que arriben de mons llunyans, que no saben res de nosaltres, reben les primeres nocions de com vivim, com ens organitzem, i a la vegada els hi donem les eines perquè ells es puguin moure en aquesta nostra societat, que ja sabem que és molt complexa i que tenim problemes socials que no acabem de resoldre. Aquests nens i aquesta escola, nosaltres, i amb això em penso que s'hi treballa i no em dubto, la desitgem una escola molt preparada, no només per preparar els nois pel seu desenvolupament individual. Necessitem que sigui una escola preparada per crear uns nois i noies amb esperit crític, ben formats, que puguin discernir les coses, que tinguin capacitat de raciocini. A més, demanem i volem i esperem que aquesta escola sigui una escola on es trobin tots, tots els que el dia de demà seuran aquí, els que ens succeiran. I hi ha un altre, si continuem el relat d'aquests nois, hi ha un altre detall que a mi també em va escruixir. Deien, eren joves, eren alumnes nostres i parlaven català. Això es va dir la premsa. La majoria d'aquí sabem que parlar una llengua no vol dir estimar-la, no vol dir estimar-la ni respectar-la. Això ho sabem, perquè ho hem viscut amb la nostra pròpia carn. Això ho sabem. Però com? Com traspassem aquest respecte per una llengua, per unes formes de vida, per un país? Com ho fem? Ara, aquests dies, doncs, els carrers estan guarnits. Qui menys ha posat una senyera, una bandera, per recordar el moment que estem, per recordar el moment històric que estem vivint. Però realment la nostra societat, els nouvinguts de fa dos dies, els nouvinguts de fa 50 anys, els que fa molt temps que estan arrelats aquí, els nens que tenen un cognom català o en tenen dos o no en tenen cap, aquests nens, al moure's per les seves ciutats i pels seus pobles, intueixen que nosaltres, els que ara som aquí, els que formem aquesta societat, som el resultat, amb la nostra llengua i la nostra cultura, de la gent que van baixar de més enllà dels Pirineus o van venir de més enllà de l'Ebre.
i que aquestes comunitats o aquests grups humans ens han deixat una empremta, de les quals nosaltres en som el resultat. Aquests nois i noies, o torno a repetir, o forasters o no forasters, o gens que fa anys que viu aquí, tenen prou consciència de la responsabilitat que tenen vers la comunitat que els acull, responsabilitat referent a que tenen a les mans un patrimoni universal, una cultura és un patrimoni universal. I aquest patrimoni universal, tots nosaltres, pensem el que pensem, som hereus i els hem de fer créixer aquest dret, l'hem de respectar i l'hem de millorar aquest patrimoni. I quan parlo de patrimoni, vull dir llengua, vull dir cultura, vull dir costums, vull dir les nostres institucions, vull dir els nostres drets. Potser m'atreviria avui a dir la nostra pàtria. Podem deixar, us sembla que podem deixar solament aquesta responsabilitat als mestres? O ens hi hem de posar tots? De fet, ja fa temps que molta gent hi treballa. I ja hi estem d'alguna manera treballant. I demà farem un acte d'aquests. Farem un acte cívic i explicarem a tota la societat que nosaltres som demòcrates, volem votar. És un dret democràtic. I per tant, això és una petita lliçó que esperem que la sabrem donar amb aquella grandesa i aquella, jo diria, capacitat que hem demostrat tots aquests anys. En pau, amb ordre i amb alegria. Demanem un dret democràtic. Penso que és una bona lliçó per la gent que ve de fora, per la gent que viu aquí i que passa, però és una lliçó. Potser és la primera, potser n'haurem de donar moltes més, però n'és una i és molt important, em sembla a mi. Un altre detall que penso que potser no sabem com traslladar és com ens ha costat com a poble resistir. Com ens ha costat? Com ho traspassem, això? Una llengua, una cultura no oblidada, prohibida. La meva generació en som un testimoni. Quan explico als meus nets, no s'ho creuen, com era la meva escola. Em miren estranyats. No cal que en parlem massa, d'aquests detalls, però això ens ha creat, i això sí que ho hem de traspassar, i espero traspassar-ho als meus nets, que tinguin consciència que pertanyen a una minoria. I les minories ens hem de defensar. Per això som pactistes, i a moltes vegades callats, acostumats a fer les coses a poc, amb una certa discreció, perquè tenim totes les de perdre. I això ens ha fet una mica com som. Demà ens espera un dia esplendorós. Podem dir això una altra vegada. Volem votar. Volem dir el que pensem. El poble és sobirà. I volem fer-ho. Sí? En aquest moment, i aquí també voldria fer públic un detall, voldria no solament reconèixer el valor del poble, de tota aquesta massa en la qual, evidentment, ja noteu que jo hi estic involucrada, sinó també podria fer referència i una referència d'agraïment i de consideració a tota aquesta altra part del poble de Catalunya que no ve a les manifestacions per diversos motius, ignorància, el que sigui, però especialment voldria assenyalar i agrair que la gent que no pensa com jo, per exemple, s'hagi mantingut atenta, respectuosa i educada democràticament a casa seva i ens hagi deixat anar pels carrers demanant el que volem. Ho agraeixo i penso que és bo agrair els teus opositors quan les coses es fan ben fetes.
De fet, no sabem ben bé, i aquest és un dubte que la premsa a vegades ho arrossega i ho diu, per què es fa això? Es fa realment perquè són educats i demòcrates, perquè són pocs, perquè no s'entenen. Això és fàcil, el dia 1 aclarirem quan som d'un cantó, del que volem un i el que volem l'altre. Amb un referèndum això serà. I dic demòcrates, i he dit educats, i demòcrates ve de democràcia. El que passa que és aquesta paraula que la setmana passada a mi em va fer buscar un diccionari, em va fer dubtar del que jo havia après i havia viscut. Perquè és clar, com podem explicar, fixeu-vos en quin ensurt estem, com podem explicar a un adolescent, a un nouvingut, o la veïna de dalt que no sap res de res, o la de baix, és igual, que jo vull la democràcia. I perquè jo tinc el cartell, si el vot no es pot fer per tot. Nosaltres som una generació que hem passat per parlar i sentir parlar i acceptar per tota la societat temes complexíssims, que eren tabús en la nostra joventut. Homosexualitat, tabú, abort, tot això eren tabús. Se n'ha parlat. Molta gent ha hagut de reestructurar els seus principis religiosos, reestructurar, veure els drets dels homes estan a davant de què o a darrere de què. I s'ha parlat de tot, però hi ha un tema que no en podem parlar, que és de Catalunya. Com podem dir als nostres nois, doncs, que aquest és un país i que som demòcrates si no podem anar? Com també com podem dir que som un país d'acollida quan tots els ciutadans d'aquest país no tenen els seus drets socials aclarits o assegurats? Les paraules les hem de fer servir amb propietat perquè representen conceptes importants. Dit tot això, i pensant una mica en demà i els dies que vindran, penso que hem de compartir aquesta responsabilitat que deia que comença l'escola, de fer un centre al primer moment, el lloc on la gent es pot trobar acollida i pot saber el país on està. Penso que també la mateixa societat civil, que ens hem tirat al carrer, que no tenim por, que ho fem ordenadament, que hem millorat la nostra pròpia imatge com a poble fent tot això. Doncs aquesta societat, penso que en el dia a dia, entrar a les botigues, coses tan sortir-ne, anar pel carrer, hem d'anar traspassant aquesta manera de fer, aquest amor pel país, aquest coneixement, perquè l'escola pot donar molts coneixements i podem aprendre moltes coses en un llibre, però és el viure dia a dia, el veure els teus com ciutadans, com viuen, com respiren, com es mouen, que em van donant informació que allò que és teòric a la pràctica és real i es pot fer, i es pot realitzar. Per tant, jo us proposo a tots que a partir d'ara i aquests dies que vindran, aquesta fermesa, serenitat i, jo diria, amb seguretat amb nosaltres mateixos, amor pel país, respecte als valors humans que ens ha costat molt com a poble aconseguir-los, tots aquests valors els hem d'anar traspuant tots plegats, dia a dia, en aquest convivència que tenim entre tots, que s'amari el país de bons d'aquests valors, torno a repetir, que són la base de la nostra societat. Dit tot això, penso que una manera de traspassar tots aquests valors, nosaltres com una comunitat petita que som, tenim una manera genuïna, pròpia, que és la llengua. És la llengua que ens configura una manera de pensar i de sentir i de relacionar-nos. Aquest do que abans deia que és un patrimoni no dels quatre catalans,
de la humanitat i que en som responsables només nosaltres de mantenir-lo i de millorar-lo. Doncs aquest patrimoni, la llengua que tenim, que ens uneix com a seres humans entre nosaltres, que hem construït a tants segles, hauria d'estar, penso jo, a l'arrel de tota la nostra vida quotidiana. Em direu, he parlat de gent, la societat civil, he parlat d'escola i he parlat de llengua, cultura, pàtria, país, dieu-ho com vulgueu. Evidentment, sense gent, sense societat, país, sense societat civil, no hi ha país. Però un país sense educació, sense escoles, sense formació, quin país? Llavors, un país sense arrels, que no sàpiguen, hi ha gent que viu aquí amb nosaltres que no sap on viu, que no sap com és aquest país, no en sap res de la seva història, no en sap res com ens ha constat sobreviure, ni cap interès de saber-ho. Que difícil viure en un país que no saps ben bé on ets. I deia que, d'alguna manera, aquests tres elements, la gent, l'escola i la cultura, és realment tres elements que en si ho sabem fer bé, ho intentarem almenys, espero, poden ser les grans raons que puguin donar uns fonaments forts a la bastida que volem fer sobre el futur que ens espera. Un futur que jo desitjo que sigui tan esplendorós com el que jo sempre he somiat. Moltes gràcies. Visca Catalunya. Magnífic. Àngels Oller, pedagoga, gràcies per aquesta magnífica lliçó que avui ens has donat en aquest saló de plens. És per a la gent gran i, sens dubte, som i sou un exemple per a les generacions actuals i les que ens han de venir. Arguments avui de pes en una reflexió que enguany s'emmarca en aquesta Diada Nacional de Catalunya de l'11 de setembre. És feina nostra, la dels representants polítics, també dels representants cívics i de tots nosaltres, els que conformem la societat, fer d'aquest moment històric una oportunitat per construir el futur des del profund esperit democràtic, com ara ben bé ens ha recordat des de fa molt temps l'Àngels Oller. L'esperit democràtic al llarg dels anys i dels segles ha estat expressió de la manera de ser dels catalans. Des de Reus estic convençut que tornarem a tenir, com hem tingut sempre en els grans moments de la història, un paper destacat en aquest objectiu democràtic. És aquest el desig que com a alcalde els hi transmeto. Vull expressar públicament avui a les portes d'una nova commemoració de l'11 de setembre, la Diada Nacional de Catalunya, i a les portes del futur imminent que ens esdevé en propers dies,
que l'Àngels ens ha parlat dels valors. Per tant, ho hem d'afrontar tot amb fermesa, gran paraula, amb seguretat, però també amb serenitat. Per tant, doncs, tres valors que ens sembla bàsics i essencials per afrontar els propers dies. Gràcies de nou, Àngels, per haver acceptat de pronunciar avui aquest Parlament institucional i també gràcies a tots vostès per acompanyar-nos en un dia tan important per la ciutat i pel nostre país. Ara, els alumnes de grau professional de l'Escola de Música del Centre de Lectura interpretaran el cant dels segadors i ens acompanyaran en l'himne nacional de Catalunya. Gràcies a tots vostès per la seva presència. Visca Reus i visca Catalunya! Muchísimas gracias.